El Xavier Lafita el vam conèixer al Tinell, jo diria. Quan anàvem amb l'Estaquirot i fèiem... Això era l'any 75, 1975, l'època en què hi havia una gran desproporció entre els muntatges dels històrics Pucchinelli i Sclaca, que ja feien nyaps, espai davant del mirall, que era una obra que presagiava ja el muntatge amb ninots del Miró que van fer després el Mori i el Merma i tal, no? Però van fer també entre bancs i cadires 6, la Teresa Calafell i el Jordi Pujol, que era una meravella. Jo diria que és el millor que he vist en espectacles infantils en titella allà al Palau, una cosa. I nosaltres érem la contrapartida a l'art pobre. O sigui, hi havia aquests grans muntatges de molt pressupost, d'una gran complicació tècnica, i nosaltres érem la gent de carrer. O sigui, a nosaltres ens demanava l'Estaquirot, home, si podeu tocar un acordeó i una flauteta aquí, un flabiol, no sé què, i anàvem posant instruments aquests. I es va muntar com un col·lectiu, i entre aquests col·lectius hi havia el Xavier Lafita, que era un home que estava, si no m'equivoco, al taller de construcció del Tozer i de l'Olden, recordo aquests personatges, i volia fer coses, però era sol. I llavors s'havia muntat el Teatre de Sac, que era una cosa horrorosa perquè les passava magres, tot i que això es feia a la tardor, al setembre, em sembla, però era com una sauna, i es posava allò i acabava suat, i llavors ell necessitava, esclar, que algú fes el reclam, perquè si no quedava un tio sol allà en un teatre de sac així, no? I nosaltres anàvem acompanyant-lo i cridàvem l'atenció amb les peces i fèiem una mica la banda sonora dels seus titelles de dit, que allò era divertidíssim, perquè eren com uns didals i estava molt bé. Després, amb el temps, el Xavier Lafita va venir això de la ruta del carrer i ja va fer altres, no recordo ara quines coses, però que el que va derivar en Planchet i Cia, i després ja ell va construir uns titelles i va fer el Gómez i Gomis i no sé, diferents formacions, molt bones totes, i ja l'últim que va ser una que vam coincidir a Sant Feliu de Guíxols, un restaurant, i quan va néixer el nostre primer fill ens va regalar un titella dels primers que havia fet ell tipus Sèsam, tipus Muppets,